És una tasca important i és una tasca de tots, la de preservar i impulsar el nostre sistema públic de salut. És pilar fonamental de l'estat del benestar que durant aquesta pandèmia, a més, ha tingut un test que, escolta, ha tret a més molt bona nota, especialment gràcies al treball, a la professionalitat del personal de la sanitat pública. Ens acompanya Eva Plana Garrigues, ella és secretària del sector de salut, servicis sociosanitaris i dependència de UGT, Serveis Públics del País Valencià. Què tal, Eva? Com estàs? Benvinguda, un plaer. Hola, bona vesprada. Moltes gràcies. La pandèmia de coronavirus, com deia en l'arranc, ha desencadenat una crisi sanitària sense precedents. Ha posat a prova, ha sigut un test d'estrès molt important per a la sanitat pública. Des de UGT del País Valencià, quina valoració feu? Jo crec que la ciutadania ha posat molt bona nota a la sanitat pública valenciana. Esteu d'acord? Sí, estem d'acord. La UGT dels Serveis Públics del País Valencià ha evidenciat aquestes mancances sanitàries que tenim en el nostre sistema sanitari. Les necessitats cal resoldre's en una ruta en la qual se resolguen totes les característiques del sistema sanitari. Bé, de tota manera, clar, el que se fa des dels sindicats és la reivindicació del que falta. El que ha funcionat bé, fantàstic. Moltes vegades ha sigut també gràcies a la professionalitat, especialment de les i els professionals del sistema sanitari valencià. Però recentment, a més, Eva, han hagut declaracions de la consellera Ana Barceló referents a modernitzar instal·lacions sanitàries. Com està la cosa? No sé si estem un poquet cansats de que se plantegen coses i després no se porten a terme. Com ho valoreu? Sí, la UGT dels Serveis Públics del País Valencià ha estat pendent d'este pla d'infraestructures del 2021-2023, el qual la consellera es va informar i està damunt de la taula de negociació. La UGT ha posat en molts moments la necessitat real de modernitzar el nostre sistema sanitari. Parlem d'instal·lacions, parlem d'infraestructures, no sé quines serien les més destacades, on penseu que fa més falta des de UGT? Des de UGT se considera que dels nostres centres hospitalaris està molt envellits, la qual cosa l'import de 512 milions d'euros que ha planificat la nostra conselleria seria un inici, però sols un inici, perquè el nostre sistema sanitari necessita augmentar la cartera de serveis i necessita augmentar en moltes tecnologies que millorarien les qualitats dels nostres ciutadans de la nostra comunitat valenciana. A més, l'atenció primària necessitaria una remodelació. En este pla de 146.000 milions d'euros se pretén la creació de nous centres de salut i la remodelació d'actuals. Esto seria una porta d'entrada per a molta població que avui per avui no té aquests recursos. Entonces és important una modernització real del nostre sistema sanitari per aconseguir que els nostres ciutadans i ciutadanes de la nostra comunitat disponguen d'una tecnologia adaptada al temps que vivim. Atenció primària, també. És cert que durant la pandèmia tots ens hem adonat que fa falta implementar l'ambulatori de tota la vida. Ens fa falta aquest centre de salut familiar que tenim més pròxim al barri o al nostre poble. I per descomptat també aquests hospitals que van quedant-se envellits. I de personal sanitari, com va la nostra comunitat? És suficient, penseu? No. Per a UGT és totalment insuficient. Esta pandèmia ha evidenciat i ha visibilitzat la falta de recursos que té la nostra comunitat. I aquesta falta de recursos ve donada per retallades de governs anteriors que han donat una gestió indirecta a part del nostre sistema sanitari de la comunitat valenciana. Com recentment han pogut veure en la revisió que s'ha produït este cap de setmana a Torrevella, en un moment donat el govern de la nostra comunitat va decidir que part de els nostres centres de salut i departaments formaren a ser passats per UTEs, per empreses privades que gestionaven la nostra salut. Com vostè sabrà i com els ciutadans poden veure, aquestes empreses, el seu objectiu principal era rentabilitzar els recursos, no era dotar, la qual cosa de totes aquestes polítiques anteriors i de la política que en el 2012 va crear el nostre ministre Montoro, que va tindre la llei 12/2012 d'estabilitat pressupostària, la qual cosa va crear que totes les places que anaven
a crear-se de noves foren amortitzades i ens va deixar en un sistema sanitari deficitari. I nosaltres estem pagant l'herència d'aquelles retallades que en el seu moment es van produir. Veiem que aquests hospitals, la gestió, ja sabeu, va revertint-se, el cas d'Alzira ja és conegut i el recent que comentava Eva també de Torrevella, n'hi ha altres també, ja l'Hospital de la Pedrera també ha de n'hi ha pendent. I parlaves d'aquest panorama heretat, Eva, però quines solucions aporteu des de UGT per a millorar la situació? UGT, per a poder aconseguir este panorama i poder eixir a la llum, té 4 pilars fonamentals. Un d'ells és augmentar les plantilles estructurals i aquestes plantilles estructurals tenen que adaptar en ràtios de la Unió Europea. A més de tot això, d'aconseguir unes plantilles estructurals adequades, en atenció primària faria falta una inversió d'un 20% més en les plantilles estructurals i en atenció especialitzada entre un 10 i un 15%. Per aconseguir aquestes mitjanes necessitaríem una dotació correcta de la nostra comunitat i això vindria per un finançament correcte també des dels governs centrals. Efecte dominó, no? El finançament just que requereix, necessita i reivindica el nostre territori valencià també tindria el seu benefici, òbviament, en la nostra sanitat pública. Allí s'incrementen les plantilles, realment és molt important. Sí, a part d'esta creació de plantilles i aquest augment estructural que produirien un augment correcte, molts dels nostres treballadors de la nostra comunitat, degut a la precarietat laboral, està eixint fora del nostre país, la qual cosa podem en uns anys trobar-nos en un verdader problema de falta de professionals. Tenen que abandonar per la inestabilitat. A part de tot això, necessitem fomentar les ofertes d'empleo públic i eliminar la taxa de reposició. Parla moltes vegades, en efecte, que això és un tapó, aquesta ditxosa taxa de reposició, i sé que és una lluita que esteu portant els sindicats i UGT especialment. No sé si queda alguna qüestió en el tinter al respecte de canviar les coses, canviar aquest panorama i no resignar-nos al que tenim heretat. Eva. En última ocasió m'agradaria dir que, com tot el món sabem, les nostres plantilles estan molt envellides. Esta pandèmia ha evidenciat a un professional esgotat, a un professional que té carència de recursos, que té carència de tecnologies, que té carència de personal, la qual cosa, esta pandèmia ha evidencialitzat tots aquests problemes i el que demanaríem és que els nostres responsables a nivell polític pensaren també que dins del sistema sanitari fa falta una renovació. Per a aquesta renovació es produïsca i n'hi haga una entrada i una eixida de personal, faria falta que s'implantaran jubilacions anticipades i jubilacions per coeficients reductors que pogueren ajudar a aquest personal cansat i en una edat, en algunes ocasions elevada, poguera eixir del nostre sistema sanitari i disfrutar d'una vida placentera i poguera donar entrada a aquests professionals que estan anant-se'n fora de les nostres comunitats a exercir la seva acció professional. Hi ha altres problemes perquè quan parlem de sanitat jo crec que a tots ens preocupa moltíssim les llistes d'espera en les intervencions, l'assistència presencial, també l'assistència telefònica i per això fa falta també, com tu explicaves molt bé, aquesta dotació de personal que és necessària. Sí, per a UGT dels serveis públics del País Valencià és molt important. Les llistes d'espera és un tema d'actualitat que recau sobre tota la ciutadania i que tot el món tenim en casa algú que necessita està esperant una cita i necessita ser atès. Esta pandèmia ha agreujat això perquè ha sigut un KitKat en el nostre sistema sanitari. Degut a les restriccions hi ha hagut una deshumanització en una part del sistema sanitari, no degut ni a l'administració ni als propis professionals, sinó que aquesta pandèmia ens ha fet més sensibles i com les portes dels centres de salut estaven tancades, ens ha dificultat l'accés. A part, les xifres telefòniques han creat un ambient molt gelat dins del sistema sanitari que ha retardat totes aquestes cites, diagnòstics, tractaments que haurien d'haver
desenvolupat en un temps més prudent, la qual cosa ara tenim un tapó i un embòs ahí que si no aconseguim un augment estructural no podrem resoldre. I la UGT dels Serveis Públics del País Valencià estarà lluitant per això en València, en Madrid, on siga necessari per aconseguir que la nostra societat valenciana tingui un excel·lent sistema sanitari potenciat i en qualitat. Aquestes són les principals i justes reivindicacions que des de UGT traslladen per a impulsar el nostre sistema públic de salut. Eva Plana ens ha acompanyat, secretària del sector de salut, serveis sociosanitaris i dependència d'UGT Serveis Públics del País Valencià. Gràcies, Eva, per acompanyar-nos, un plaer. Gràcies a tu. Moltíssimes gràcies. Ara arriba, com cada dia, la informació esportiva, però abans la previsió de l'oratge. Que passeu molt bona vesprada. Se tornem a veure i escoltar demà sí en Comunitat Valenciana en directe.